Hola, bon dia. Soc Antoni Badia i avui continuarem fent la tercera part de les aplicacions del mòbil. Com recordareu, vam acabar la segona amb el que era el planificador i explicar la primera part com ho podíeu fer. Com podeu veure, recordant el que vam dir al final, podeu posar l'agenda en un format d'any, mes, setmana o dia. Però, evidentment, us ensenyaré també com posar-la. Fixeu-vos bé, quan vosaltres cregueu una nova tasca, un nou aconteixement, podeu marcar el títol del que voleu. Per exemple, aquí he posat Junta de Comunitat, la reunió. Podeu posar-li un color, el que vulgueu. Si és una tasca que us ocuparà tot un dia, podeu marcar aquesta senyal. Podeu activar el fet de que sigui tot un dia. O bé, en tot cas, que és el més normal, fixar una hora de començament i una hora d'acabament. Evidentment, quan us poseu damunt de qualsevol de les marques, de dia, d'hora, us posareu amb un calendari que podeu anar variant l'hora. També indicareu en quin calendari ho voleu posar. Com podeu veure, normalment hi ha un correu, un compte de Google, que pot ser també un compte de Hotmail o del que sigui, de manera que el mateix calendari que vosaltres poseu amb el vostre mòbil es veurà reflexat amb el calendari de Google. Això ens servirà perquè en cas de no tindre el mòbil sempre ho podrem consultar a qualsevol ordinador que tingui internet. Podeu marcar que us digui una indicació, una notificació de l'aconteixement un quart d'hora abans o bé el temps que vosaltres voleu indicar. Fins i tot podeu repetir aquesta notificació marcant el mes. Li podeu dir aquí que voleu posar una adreça de manera que quan marqueu aquesta senyal d'aquí, que és la localització, el GPS, us ensenyarà el mapa on es troba, marcant trobar el mapa. Bé, aquestes són, podeu variar el color, podeu variar qualsevol cosa i fins i tot ho podeu convertir en unes altres persones que també es tinguin que reunir amb vosaltres. En aquest sentit vol dir que vosaltres li enviareu un correu o bé un WhatsApp o el que sigui amb les dades de la reunió. Bé, això és tot per d'aquest tema. Tenim una altra opció que és la música. És per escoltar música. Normalment a vegades fem servir el mòbil per escoltar la música que tenim instal·lada al mateix o que ens han enviat o que tenim. Evidentment aquest és un de les apps que fan reproduir la música, però n'hi ha d'altres també. De totes maneres, aquesta està bé, està preinstal·lada als mòbils i normalment ens dirà, tal com podeu veure, les músiques que tenim per artistes, per gèneres, per carpetes, o bé directament per pistes. Per pistes vol dir com si tinguéssim un CD i poguéssim veure diferents cançons. I també podem anar a carpetes si tenim la música distribuïda per carpetes del mòbil, amb el sentit de tindre un tipus de música a cada puesto. Per exemple, aquí tenim Marendins, que és producció d'havaneres, Meat, que tinc en aquest cas unes cançons petites, uns sons que són tipus Meat, o altres generals.
Com podem veure aquí us diu les llistes de reproducció, pistes, àlbums, artistes, gèneres, carpetes i compositors. Tot això podeu cercar la música que vosaltres vulgueu i que tingueu emmagatzemada al vostre mòbil. Anem a la següent aplicació. La següent aplicació és molt semblant a la primera, a la de música, a la que hem fet ara, però amb els vídeos. Evidentment ens dirà quins vídeos els tenim i podem editar qualsevol d'aquests vídeos que nosaltres hem penjat, tenim al mòbil o bé ens han enviat per WhatsApp. L'altra aplicació que a vegades necessitarem i és molt funcional és la calculadora. Amb la calculadora podem fer els càlculs elementals, bàsics, ja podeu veure vosaltres el format, i fer a les tasques quotidianes, fer les sumes, les restes o qualsevol cosa que nosaltres vulguem. Ara passem a una de les aplicacions que també és molt útil i ens servirà moltes vegades. La primera part és l'alarma. L'alarma la farem servir sobretot com a despertador, però també com a alarma, com a avís per a qualsevol event que nosaltres tinguem planificat. Només ens caldrà posar l'hora que nosaltres volem que ens avise, fins i tot el to de l'alarma, que podem triar entre molts, el volum, evidentment, el dia de la setmana que vulguem. En principi, quan no diem res, sempre és per el moment de l'hora que sigui posterior. Per exemple, si l'escrivim per la tarda i en aquest cas posem les 12:59, serà amunt demà al matí. Podem també, les vegades que vulguem fer repetició de l'alarma, perquè a vegades la fem una vegada i al cap de 5 minuts volem que ens digui una altra, o bé el volum creixent, que això significa que començarà amb un so molt suau i es anirà incrementant. Podem crear-ne tantes com vulguem. Tenim una, per exemple, despertar, que és el rellotge per despertador. Si volem a l'hora que volem anar a esmorzar en un lloc determinat que ens avisi, aquí tenim marcat, per exemple, el despertador el tenim fixat per tots els dies de dilluns a divendres i el dissabte i el diumenge el deixarem per més tard. El dinar cada dia a les 2 i també, per exemple, fer qualsevol cosa. Continuem. També podem fer servir l'alarma rellotge, la mateixa app, amb una altra aplicació, que és el rellotge internacional. Podem saber quina hora és a Barcelona, Tòquio, a Dubai o a qualsevol altre lloc que nosaltres vulguem marcar. També podem transformar en un cronòmetre si tenim la necessitat de cronometrar alguna cosa. I en cas de necessitat també ho podem fer com a temporitzador, és a dir, un compte enrere des d'un minut, una hora o el que sigui nosaltres marquem i cap enrere. Tenim altres icones que tenim instal·lats o hem instal·lat i evidentment en podeu veure bastants. Passarem a una altra aplicació que és molt interessant també per tots aquells que viuen a Barcelona o alguna vegada la visiten. És el proper Bus Barcelona. En aquesta aplicació n'hi ha diverses de semblants i fan més o menys el mateix,
però aquesta és la que tinc instal·lada i va bastant bé, us puc confirmar que va bastant bé. A més té una bona puntuació. Amb aquesta aplicació podem tindre totes les parades d'autobús, podem buscar a qualsevol parada els autobusos que hi ha i podem també tindre aquestes parades com a preferides. Per posar-les com a preferides són normalment les parades que nosaltres volem. Per exemple, si vivim en un espai determinat, podem determinar que aquelles parades a la vora que ens portaran cap amunt o cap avall o cap allà on vulguem, que normalment agafem aquestes parades, tinguem preferides i no les cal buscar. A part de tot, com que això depèn molt del GPS, utilitza la localització, el GPS i l'internet, ens marcarà la situació de llum estem situats. Fixeu-vos que hi ha un puntet blau, que és la situació d'on estem. A part de marcar-nos les parades, com podeu veure a la següent plana, ens marcarà també tots els trens que hi ha, totes les estacions preferides, tal com us he dit, podem marcar-les i fins i tot posar-les un color diferent. I aquí tenim les que hem fet últimament, a on hem anat. També podem fer que ens digui quants dels autobusos arribaran i, sobretot, molt important, és saber quants minuts tardaran a arribar a la parada. Perquè, per exemple, a la parada que estava a Mallorca, Palau Clarís, era imminent el número 20 i a l'H10 tardaria uns 3 minuts. Segons la parada, serà diferents minuts i diferents autobusos. Una vegada heu triat un autobús, podeu veure quines són les parades properes que farà, a on estan les parades i quins autobusos hi ha més a la parada. És a dir, sempre podeu fer un transbord, sempre que vulgueu fer un transbord, podeu triar el moment a on baixar. A més, a la configuració ens dirà diverses coses, podeu configurar de moltes maneres i fins i tot podeu trobar els bitllets i les tarifes de lo que val cada una de les targetes o viatges. El viatge val 2,15, una targeta de 10 tant. Evidentment, el que és més important és, abans de començar a fer-la funcionar, és instal·lar-la. Per instal·lar-la, la cosa més senzilla és anar a buscar-la al Google Play i una vegada al Google Play se posa al buscador el proper bus Barcelona. Ens donen diverses opcions, ho podeu veure aquí, i més que n'hi ha. Però la que sóc primera i la que em posa proper bus de Barcelona és aquesta. I, com podeu veure, està bastant ben puntuada. Aquesta té un 4,3 i és la que tinc instal·lada. Una vegada s'ha apretat l'icona, o millor dit, la paraula... La icona precisament s'apreta i instal·la, se baixa l'aplicació i immediatament estarà operativa i la tindreu al vostre mòbil. Bé, veig que això s'allarga i farem una quarta part de les aplicacions de mòbil on parlarem de les trucades al 112, les trucades al 061, també podem posar el call recorder, ja us explicaré què és, i així altres coses. Us deixo de moment i fins una altra ocasió.